Continuem en Polifacètics. Avui tenim el plaer d'entrevistar a Asun Pérez Pascual. Ella és graduada en Enginyeria en Telecomunicacions per part de la Universitat Politècnica de València i des de l'any 1997 treballa com a professora en Enginyeria Electrònica. En l'any 2002 va fer el doctorat en Enginyeria en Telecomunicacions i des d'aquest moment va començar a treballar com a professora encarregada en el Departament d'Enginyeria Electrònica de la Universitat Politècnica de València. Què tal, Asun? Com estàs? Muy bien, buenas tardes, Luis. Avui anem a parlar del projecte El Ciberjardín de la Safor. Volem preguntar-te en què es basa, què consta aquest projecte per a la Safor. Con el Ciberjardín de la Safor lo que pretendemos es motivar a los jóvenes para que aprendan a utilizar la tecnología. Tenemos en estos momentos en España un déficit de estudiantes en carreras tecnológicas, tanto en ingenierías como en informática, cuando fíjate que realmente hacen falta muchos perfiles, muchos profesionales en este tipo de titulaciones. Ten en cuenta que hoy en día, ¿qué es lo que más se está desarrollando? Pues todo el tema de la inteligencia artificial, el procesado de datos, todo el tema de captación de datos, tema de telecomunicaciones, todo esto que tiene que ver con la ingeniería con la tecnología, pues resulta que tenemos pocos estudiantes que estén realmente formándose en este tipo de perfiles. Entonces, con el Ciberjardín de la Safor lo que queríamos era acercar a los jóvenes la tecnología, que dejasen de tenerle miedo, que vieran que eran capaces tanto de programar como de realizar pequeños circuitos. Y la idea de hacer ciberflores, las ciberflores son pues unas estructuras en forma de flor que son capaces de moverse y de interactuar con el entorno. La idea de hacer ciberflores venía pues porque nos interesa sobre todo también captar a las niñas, porque realmente pues las niñas parece ser que se sienten un poquito menos motivadas a la hora de programar o a la hora de hacer circuitos electrónicos. Entonces queríamos hacer una estructura que les resultase motivadora o que les resultase agradable, con la idea de atraerlas también un poquito más a ellas. Pero realmente atrae a niñas, a niños y a todo el mundo. Es un projecte que des de la base ja inicia als estudiants, a joves, ho hem vist en la tertúlia, que projecten pues, les seues capacitats i que a lo millor s'adonen de que ah, m'agrada este tipus de feina, m'agrada este tipus la programació, l'electrònica i tot això. I m'agradaria saber quin és el teu paper dins del Ciberjardín de la Safor. Bueno, pues yo empecé trabajando con el director de la Cátedra de Innovación desde el primer momento, cuando a él pues, se le ocurrió esta idea, y empezamos trabajando primero reuniéndonos con los profesores de secundaria que teníamos cerca para que nos dijeran qué era lo que necesitaban ellos para involucrar a sus estudiantes en este proyecto. ¿Vale? En un proyecto que les resultase motivador y que pudieran involucrarse y que cupiera también dentro del currículum de secundaria o de bachillerato. Entonces mi primera tarea fue reunirme con los profesores y empezar a realizar ese proyecto formativo que les pudiese resultar interesante y que además pudiéramos ayudar a los profesores en el aula a llevarlo a cabo. Una vez terminamos esa primera fase de preparación del proyecto, me encargué de crear cursos de formación para profesores. Nosotros teníamos muy claro que teníamos que llegar a los profesores porque con un profesor al que captes, tienes un montón de alumnos que van a estar desarrollando ese proyecto. Entonces nosotros desde la universidad nos focalizamos en formar a profesores. Entonces me encargué de coordinar todos los cursos de formación que hemos estado haciendo durante los últimos 3 años. También me encargué de buscar otros profesores porque necesitábamos profesoras de arte y necesitábamos también algún profesor más de electrónica. En total hemos sido 3 profesoras las que nos hemos encargado de impartir estos cursos al profesorado. No englobaba solamente un profesor específico de ese sector, ¿no? De ingeniería electrónica o cosas así, sino que en diferentes camps, como has dicho antes, lo de la ciberflor claro. Y todo eso, pues claro. Todo el tema artístic i demés. Tiene que ser una estructura que sea bonita. Y realmente los ingenieros electrónicos, pues mucha capacidad de diseño así creativo y tal, pues no tenemos. Con lo cual, sí que María José Canet y yo estamos en la parte electrónica, ayudando a los profesores a construir los circuitos. Y en la parte más de diseño está Iris Muñoz, que se encarga pues, de toda la parte, ella hizo Bellas Artes y se encarga pues, de toda la parte así más artística. I a part del que estàvem comentant antes, que és important que potser els xiquets o les xiquetes sàpiguen a quina branca poden anar,
és també molt important que sàpiguen de tot un poc. Claro. Entonces, això també és molt claro, important. Y que le pierdan el miedo a la tecnología, que realmente la tecnología la estamos utilizando cualquiera, aunque no seas un ingeniero, estás utilizando tecnología hoy en día, ¿no? Entonces, que le pierdan el miedo a programar, incluso a hacer pequeños programitas y a utilizar la tecnología. I a nivell social, com pot contribuir aquest projecte a la SAFOR? Bueno, en primer lugar, estamos formando tecnólogos, que ya te digo que va a ser uno de los perfiles más importantes en el futuro. Por otro lado, también estamos creando comunidad, porque es el ciberjardín de la SAFOR. Nuestro jardín, una vez ya terminan los estudiantes de crear esas estructuras artísticas, lo que hacemos es exponerlo. El primer año los pusimos en la Universidad Politécnica de Valencia, en Valencia, los pusimos en Gandía, y luego fue el jardín por diferentes pueblos, y se expuso en los pueblos, allí iba pues los estudiantes iban con sus padres y tal, y les mostraban pues esas creaciones artísticas que habían hecho. Es una manera también de crear comunidad. I és algo molt important també, el mostrar lo que heu fet, i per als xiquets i xiquetes és molt important de sentir-se importants, de dir... Claro, sentir-se protagonistes. Papà, mamà. Claro, claro. Sí, sí, sí. I m'agradaria també saber quins projectes de futur o quines evolucions aneu a posar en el projecte. A mí me gustaría que el ciberjardín creciera y que, además de flores, de ciberflores, pues tuviera también ciberinsectos, ¿no? Ciberbichos o ciberdrones, no sé, algo que fuera un poquito más, que igual a los chicos les llame un poquito más la atención, ¿no? Porque las flores sí, es verdad que a las niñas conseguimos captarlas muy bien, pero igual los chicos necesitan algo un poquito, con un poquito más de movimiento, un poquito más de... ¿no? Entonces, más agarrit, más punch. Exacto, entonces me gustaría también pues, que fuera un poquito evolucionando hacia... ciberbichos. Uh-huh. ¿Esa sería la manera de garantir la continuidad del proyecto? ¿Tú crees que esa sería...? Bueno, la continuidad del proyecto viene un poco dada por la implicación de las personas que nos están ayudando, ¿no? Por supuesto, por la Cátedra de Innovación, que es la que está aglutinando todo el proyecto y la que está dirigiéndolo, pero también nos ha ayudado el American Space de la UPV, que ha financiado parte del programa, también el CEFIRE, que es el Centro de Formación de Profesorado, también nos está ayudando, porque es un proyecto caro de llevar a cabo. Hay mucho material que compramos nosotros, hay que pagar profesores, en fin, hay que realizar un seguimiento sobre el profesorado que viene a nuestros cursos de formación, con lo cual es un proyecto caro. Entonces necesitamos, por un lado, el apoyo de estos socios que hemos logrado conseguir y, por otro lado, la gente que nos está ayudando desde el punto de vista pues, del profesorado que está dando los cursos o incluso alumnos que vienen a apoyar de vez en cuando, pues que tengamos ese apoyo. Esos recursos humanos necesitamos que sigan implicados. Pues esperem que tot vagi perfecte. Ens ha encantat que ens hagis parlat del ciberjardín. Ha sigut un plaer, Asun, tindre't així. Gràcies. Donar-les gràcies també a l'Hotel Bairem per deixar-nos aquest espai i a la Càtedra d'Innovació, que pues, ens ha oferit aquesta entrevista. Ens vegem pronte. Moltes gràcies i adeu. Avui estem així amb Casilda de Zulueta, una artista tècnica, animadora i desenvolupadora de videojocs independents establida a Alemanya. Bon dia. Què esperes aquest any de la Gandia Game Jam? Doncs espero el que ha passat en els últims 10 anys que té ja la Gandia Game Jam, que la gent s'anime a fer videojocs. És la primera vegada que s'enfronteix en una cosa aixina. És un cap de setmana molt actiu per a provar cosetes, per a saber si pots desenvolupar coses en un altre tipus de mitjà, que no siguin els mitjans lineals, com el cinema o la televisió. És un lloc per a jugar a fer videojocs i això m'agrada moltíssim. Ara estem amb Pablo López, animador principal en Media Molecule, estudi de desenvolupament de videojocs amb seu a Anglaterra i membre de PlayStation Worldwide Studios. Bona vesprada, Pablo. Bona vesprada. Com estàs? Muy bien. Primer, què esperes trobar en aquesta edició de la Gandia Game Jam? Muy bien. Esta es la 10ª edición. Hace 10 años que empezamos esta sede de la Global Game Jam. La empecé yo con mis compañeros y compañeras y tengo muy buenos recuerdos de aquello. Entonces, primero ha sido honrar el 10º aniversario de esta sede
Y luego ha sido pues, participar en esta Game Jam, ayudar a los participantes a desarrollar los juegos y sencillamente pues, pasármelo bien y también, de verdad, pasarme por el campus, pasarme por la playa, recordar un poco esos viejos tiempos. ¿Ens pots dir en quin desenvolupament d'algun videojoc estàs treballant ara en Media Molecule? Claro, en Media Molecule en 2020 publicamos un juego que se llama Dreams, que en realidad es una herramienta para crear videojuegos dentro de la PlayStation. Con la consola, con el mando de la consola o con otros periféricos de la Play, puedes crear todo el aspecto de un videojuego. El arte, la música, el diseño, la lógica, y todo está hecho de forma muy accesible. Y luego la gente que hace esos juegos los puede subir a la nube y los comparte con el resto de la comunidad, los puede remezclar, tú haces a lo mejor un árbol o una pieza de música, la gente puede remezclarla, usarla para sus proyectos y se ha creado una red de comunidad muy, muy fuerte, muy bonita. Y siempre me gusta escuchar a gente que dice que nunca sabía lo creativa que podía ser. Claro. Y se han dado cuenta al poder jugar, ¿no? Y parte de la Game Jam es también eso, que la gente que nunca ha hecho videojuegos, que sí pasa conmigo, que se atrevan a hacer esos videojuegos, que experimenten con disciplinas que a lo mejor no están familiarizados y que prueben cosas y experimenten. A mí así me funcionó. En la primera Game Jam que participé en 2011 fue cuando dije, ostras, pues eso está muy guay, hacer videojuegos, a ver si puede esto ser un oficio, ¿no? Y ahí estoy. Pues muchísimas gracias, ha sido muy interesante. Gracias. Gracias a vosotros. Bon dia i benvinguts a una nova entrega de Polifacètics, un programa on sabreu tota la informació de les càtedres de la Universitat Politècnica de València, així, al campus de Gandia. Avui tenim el plaer de comptar amb la Càtedra d'Innovació, en la qual ens informarà d'un nou projecte, que és el Ciberjardín, que ha tingut molta rellevància aquest any. En aquesta tertúlia tindrem l'honor de comptar amb els següents convidats. Iris Escrivà, graduada en Belles Arts i artista digital d'Electrònica Interactiva. Maria José Canet, professora del Departament d'Enginyeria Electrònica de la Universitat Politècnica de València. Pilar Salort, mestra del Col·legi Públic Joan 23 al Grau de Gandia, i junta a ella acompanyaran dos alumnes de cinquè de primària, Júlia Delgado i Júlia Merchant. Com esteu? Què tal? Tot bé? Esteu nervioses? Bueno, avui tenim el plaer de comptar amb dos alumnes del Col·legi Joan 23 i anem a fer-vos unes xicotetes preguntes, val, per a que ens expliqueu un poquet què és el tema del Ciberjardín a la Safor. Què és per a vosaltres el Ciberjardín de la Safor i com promou l'ensenyament basat en projectes? Més que res és una oportunitat, aquests projectes. Primer és una oportunitat per als mestres i professors de la zona, perquè fem un curs de formació d'unes 8 setmanes, 8 vesprades, 3-4 hores a la vesprada, per cada vesprada, on ells mateixos han de treballar per projectes. Han de treballar en grups i han de fabricar, al final tindrem com a producte final, una flor, una ciberflor. Treballem tant la part tecnològica com la part artística. I també per als alumnes, perquè aquests professors després portaran a l'aula aquest projecte que han treballat així amb nosaltres. I ells ens podran contar com ho han portat. Sí, perquè no ho he dit, però sí tenim unes flors, també una papallona. Com heu dut a terme este projecte? Primerament, al principi de curs, jo vaig fer la formació amb elles. La veritat és que jo vaig començar de zero, no havia fet mai Arduino, i a mi em va encantar. Jo estava molt motivada i em va enamorar. I vaig decidir portar-ho a terme a l'escola. La veritat és que l'equip directiu del Joan 23 m'ho va fer fàcil, perquè va comprar uns kits d'Arduino per a que cada xiquet i xiqueta poguera fer-ho en classe.
I el primer, sí que és veritat que nosaltres ja fèiem Scratch, i que ells ho poden contar, i després vam fer una miqueta d'Arduino, el que són els components, ensenyar-los el que són els components. Per a aquest tercer trimestre hem portat a terme una ciberflor, junt al mestre d'Arts and Crafts. Com has dit, que ells ens podrien contar, què podríeu dir vosaltres, alguna de les dues Júlies, què és per a vosaltres el ciberjardín? Pues, per a mi almenys, és algo que ajuda molt a, per si a alguna de nosaltres li agradaria fer alguna carrera estil estes, pues per a saber una miqueta de tot això. Uh-huh. I tu, Júlia? I pues també és una oportunitat per a aprendre algo nou que jo no havia sentit ni parlar d'Arduino mai. Uh-huh. És una... el ciberjardín es podria dir que és un estímul per a vocacions tecnològiques, no? La veritat és que ho hem fet en classe, ho hem fet en grups de quatre, i la veritat és que han estat molt motivats. Inclús aquests xiquets que normalment es costa motivar-se per qualsevol cosa, al final s'hem arrastrat. Al principi ha costat una miqueta, però al veure el dels cables, el veure com els altres anaven fent el projecte, al final hem anat arrastrant inclús aquests xiquets que els costa ha tingut motivar. Una bona acollida, sí, no? Ha tingut... Sí. Sí. I això que són 27 en classe, vull dir que són un bon grapat. És un grup prou nombrós. Aquesta pregunta trobo que Iris ens la pot contestar. Parlem ara d'art i tecnologia per a estimular vocacions STEM en les dones. Què penses al respecte de tot això? Bueno, la veritat és que el projecte fomenta molt aquesta idea. És un projecte que es veu necessitat de moltes disciplines diferents, només de la tecnologia, també de l'electrònica, del disseny, de lo que és la part d'art, sinó també moltes vegades necessites matemàtiques, necessites conceptes, i sí que és veritat que és una disciplina, un projecte que aúna moltíssim totes les disciplines i que com si diguérem, és l'inici, no?, de la teua creació, de com fiques els motorets, com fiques l'il·luminació, com va creixent i com tu vas ideant, i vas convertint-te en creador, en una persona que dissenya i imagina. Jo crec que el que m'ha agradat a mi de Ciberjardín és justet això, no? Perquè jo, fins ara nosaltres fèiem microbit, i el microbit va molt pautat. I el que dona aquest projecte és el que els xiquets i xiquetes puguen crear, no? Una volta ja tinguen els conceptes bàsics, ells poden fer la seva flor conforme ells vulguen i poden que ells, col·locar els elements que ells vulguen també, vull dir, que ells han triat. Dona pas a la creativitat. A la creativitat. Sí, sí. I respecte a les dones, jo crec que és molt important tindre referents, tindre una profe que siga la que tinga la iniciativa de portar aquest taller en un col·le, fa molt per a les xiquetes. O les tres profes del curs per a professors érem dones. La majoria d'alumnes també. Érem majoritàriament eren dones. Així que nosaltres tenim un paper molt important. Sí, i també que els donem un ventall, no? Un ventall a la base, no? A l'educació de base, perquè els xiquets i xiquetes coneguen i quan vagin a l'institut puguen agafar aquesta optativa, que a lo millor no s'haurien plantejat mai d'agafar-la. Per desconeixement. Clar. Car tot això, de cara al futur, és molt important per a tots els xiquets. I ja no parlem soles de què vulguin triar o no, sinó a nivell laboral, el que pot aportar en un futur. Clar. Per aquesta bretxa digital, no?, de moltes dones que no fan aquestes carreres STEM, no? Perquè a mi no la coneixen, no els llama, perquè no els atrau, perquè no ho coneixen. I jo crec que des de la base, de l'educació de base, ja tenen uns xicotets coneixements de programació, ja a secundària ja poden avançar una miqueta més pel seu compte o vist de l'institut, que és molt important. Sí, a mi en classe també em passa. Normalment en el que és la tecnologia els xiquets en seguida van davant i en quan comença a ficar conceptes d'art, de disseny, de lo que és la creació completa del disseny del videojoc. Ja comencen a involucrar-se les xiquetes i comencen a ficar elles de la seva banda per a que el projecte vagi avant i es nota moltíssim quan tenen les dues bandes de disseny i tecnologia. Ara m'agradaria preguntar-vos a vosaltres, clar, les tenim així, el públic ho està veient,
Però com heu fet les flors? Que tinc jo especial interès en saber-ho. Es podries dir, Júlia? Sí, bueno, pues la nostra li hem posat un... Crec que era un rotllo de cuina i després l'hem forrat en goma eva. I la maceta, que és per dins van els cables i la placa d'Arduino, és un pot de Nesquik, que l'hem forrat també en goma eva. I el cap de la planta és una pilota de Peppa Pig pintada de roig. I la nostra planta fa, pues, té un aro de led dins de la boca. Primer s'encén un color, després canta i es torna a encendre un altre color. Molt bé, molt bé. I la teva, Júlia? La meva planta bàsicament fa el mateix que la seua, només que és prou diferent, perquè és un... perquè bàsicament van començar, el van començar, però no es va agradar i ho van tindre que tornar a fer-ho tot. I ara el resultat està quedant prou xulo perquè és un pot de Nesquik amb una esponja a dins per amortiguar una miqueta. Ho hem forrat en goma eva blava i hem posat una funda d'arracades i mitja pilota de suro i l'hem posat com si fos un xampinyó. Quins sensors teniu a la planta? Pues no tenim sensor, però sí que té un aro de leds i té un zumbador. I la cançoneta l'heu programada amb l'ajuda del profe de música? No, vosaltres. No ens ha donat encara temps. Vull dir, com que era el tercer trimestre, perquè aquest any tenia que aprendre tot el que eren els components, ja en el tercer trimestre ja no ens donava temps a... Però sí que l'havíem implicat i sí que volia formar part del mestre de música, ja havia parlat amb ell, però cara al curs que ve sí que volem que faci. Molt bé, així tenim ja la part tecnològica, art i música. Molt interessant, la sinergia entre les assignatures. Sí, sí. Ho engloba tot ja, sí. Des d'això. A més, que en la nova legislació d'educació s'ho permet, perquè tenim unes 3 hores de projectes i aleshores podem fer projectes interdisciplinars. Molt bé, i com s'heu fet els grups? Quantes xiquets i xiquetes hi havien treballant en cada grup? En el nostre grup som 6, però ens han deixat llibertat per a triar nosaltres els grups. I s'heu organitzat bé, aquesta feina de grup? Bueno, més o menys, sí. És que és difícil, eh? És ja. Molt difícil treballar en grup, però està bé que comenceu des de 5è. Nosaltres que ja fem escrage, ho havia dit, aleshores ha sigut una passeta més a tot allò que fem, perquè pense que el que és el pensament computacional és molt important, per a la vida diària, ja no per a fer Arduino, sinó per a la vida diària és molt, molt important. I què us ha agradat més, la part artística o la part de programar? A mi la de programar m'agrada. Molt bé, una vocació tecnològica per a si. A mi la de fer la maqueta. Bueno, en realitat una miqueta les dues, però la de programar és més difícil. Perquè encara no li has dedicat prou temps, però t'agradarà segur. Clar, en tot això, i cada xiquet o xiqueta va descobrint també quina és la seva vocació. Perquè... Clar. Com ella ha dit, ella la maqueta, tu quina era la part? La programació. La programació, sí, dos tares a lo millor diferents i... Clar, això també, el que és el treball en projectes és una miqueta això, no? És unir un xiquet li va millor una cosa, pues ajuda més en aquesta part. I també és el que és treballar en equip. És molt positiu normalment en els equips. Cada un pot aportar la seva cosa positiva i els projectes arriben millor a bon terme. I també és molt important, a lo millor, que en tot el progrés cada un ha tingut la seva part, ha escollit també la seva part i el producte final, veure-lo i que... Ah, mira, jo he fet això, jo he fet allò. La veritat és que jo ja com a alumna vaig estar molt motivada, però és que jo he vist els meus alumnes i també, vull dir, ha sigut... veure-los, l'alegria en què ho feien, inclús aquests dies de pati que hi havia pluja, alguns inclús el tren, el projecte, perquè volien fer-lo, vull dir que ha sigut molt motivador per a ells. Els has vist involucrats, sí, inclús molt. També en temps lliure que tenen ells? Sí, sí, i demanar-me fer Arduino, vull dir, avui toca Arduino, això normalment no passa en altres assignatures. No, bueno. Vull dir, això vol dir que han estat motivats i que sí, que els agrada. I hasta ací arriba la tertúlia. Moltíssimes gràcies a les dues Júlies, a Pilar. Ha sigut tot un plaer. A demanar també moltes gràcies al Col·legi Joan 23 per portar-nos a dues persones que estan a dia d'avui portant a terme aquesta tarea. Moltíssimes gràcies
Iris i Maria José, ha sigut tot un plaer. A la Càtedra d'Innovació, també agrair-los haver-nos portat aquest projecte tan important, i a la Universitat Politècnica de València per oferir-nos l'espai. Ens veiem en una nova entrega de Polifacètics.